Fixa't quina cosa més estranya, àvia. Quina cosa? Quan l'Aisha va venir per primera vegada a classe, jo estava molt content que fos índia de veritat. Te'n recordes? Me'n recordo. Però tu després em vas dir que no era índia, i saps què? No, digues. Que no ha canviat res, ho entens? En Boaz arriba ell mateix. Ha, jo tenia moltes ganes de tenir una amiga índia, però de cop i volta l'amiga índia ja no és índia i tot es queda igual. Divertit, eh? L'àvia també ho troba divertit. Estàs molt content de ser amic seu com al principi. Estic molt content de ser amic seu. I l'àvia després li diu: quines característiques creus tu que té un indi autèntic? Això és bufar i fer ampolles. En Boaz pot enumerar les característiques d'un indi sense problemes. Un indi autèntic s'ho pensa una estona abans de dir les coses. Estima els animals i la natura, i és valent i decidit. D'acord? L'àvia continua fent que sí amb el cap. Doncs l'Aisha és una índia autèntica, conclou. Tenia raó. Creus que sí? Esclar, sí. I tu també? Ho dius de veres? En Boaz es posa una mica vermell. Sí. L'àvia assenyala les plomes de la vitrina. Però jo no m'hi assemblo, diu en Boaz dubitatiu. Aquests cabells... Això és només l'aparença, diu l'àvia. I ja saps què diu el teu pare sobre l'aparença, oi? Diu que l'aparença no és important. I té raó. En Boaz tanca el museu. L'àvia porta el llum. Au, anem. T'acompanyo a casa. Aquest és quasi bé el final d'Un indi com tu i com jo, un llibre editat per Takatuka, i amb aquesta mica de picadeta d'ullet a començar les coses pel final, com fa la Pippi Langstrom, i amb aquesta referència a l'illa de Takatuka. Us volia presentar aquest llibre escrit per l'Erna Sassen i il·lustrat pel Martin van der Linden. Un indi com tu i com jo és un llibre que ens parla d'en Boaz, que és aquest nen a qui li agrada el silenci, que no té amics, que ell és un gran amant dels indis sioux i li agradaria molt conèixer un. I quan l'Aisha arriba a la seva classe, ell es pensa que és una nena índia i està molt content perquè no s'entenen, no parlen el mateix idioma, per tant, està clar que és una nena índia. Té els trets físics que possiblement s'hi assemblen. L'Aisha, com heu vist al final, no és índia. L'Aisha és una nena siriana que porta la tristesa enganxada als ulls, i ell ho veu. L'Aisha i el Boaz es fan molt amics, i aquesta complicitat que s'estableix amb aquests dos nens és el fil conductor d'aquesta història, que ens parla d'amistat, de valentia, de no fixar-nos en l'aparença, sinó en el que les persones tenen dins. I és un llibre que podreu compartir amb els alumnes, amb els amics, amb els pares, mares, amb tothom qui vulgueu, perquè té una lectura absolutament encisadora, i que Martin van der Linden, tot i que no és un àlbum il·lustrat, és capaç de complementar amb aquests dibuixos que estan com camuflats entre el text i que també ens expliquen una part de la història, que ens complementen aquests petroglífics que dibuixa per aquí al llarg del llibre i que tenen a veure amb la història que el Boaz ens anirà explicant. Aquestes simbologies que anem trobant al llarg de les pàgines. És un tàndem fantàstic el que han fet l'Erna i el Martin, que entre text i imatge ens transporta en aquesta Holanda on passa la història, però que podria passar a qualsevol lloc d'Europa, perquè l'única diferència és que aquí parlen holandès i podríem parlar qualsevol altre idioma. És una història que es pot traspuar a qualsevol país, que ens podem trobar a les nostres aules o a qualsevol barri de la nostra ciutat, i que amb una tendresa i amb una sensibilitat especial ens explica la història d'aquest nen i d'aquesta nena, i de com es coneixen, s'estimen, i de com tractem també nosaltres en els refugiats, i de què significa tenir un amic de veritat. És un llibre que podrem
llegir i rellegir totes les vegades que vulgueu perquè en traurem molt de suc. Espero que el proper dia 21 ens trobem, en parlem, perquè tindrem doncs, també el traductor, el Gustau Relull, que ha fet la feina de traduir de l'holandès al català aquest llibre. Una gran feina, com podeu veure, doncs, amb aquest llibre preciosament editat, que segur que us encantarà llegir i compartir. Ens veiem el dia 21 i en parlem. Gràcies.